Denali, vine cap aquí. No, que s'acosti. Denali, veniu cap aquí, vine. Denali, vine. Veniu cap aquí, vine. Vine cap aquí, petita. Denali, vine, vine. Molt bé. No tant, no tant, no tant. Ah! Sí, fa un poquet, quan s'apropa. Amb aquestes putasses. Que no em queben a la pantalla, tu. M'estranya. No, ella no es deixa, ho has vist o no? Aquesta ja no se'n veu. Pots gravar? Sí, ho intento. Hòstia, Déu-n'hi-do, Estem perdent la innocència, eh? Pues ella no, ella no... No vol, no vol. Ella se li fa per allà. No, però ell tampoc no fa per allà. Mira el que vam defensar, que tenia coses. Oh, ben descarat. Ara, home. Heroi! Heroi! Què passa, maco? Què passa, maco? Vinga, petita. No ho sé. Sí, jo diria que sí. Mira, quan hi hagi vida també podem venir a jugar amb ell. Ah, mira, a veure si es cauen bé. Molt bé, quin placatge. Què la dona? És escationa o no escationa? Està rebentada, ja. Vinga, Denali! Conye. Escolta, que hi ha menors al davant. Només he vist l'esquena de l'Owen. Ep, ep, ep. Denali. Ui, ui, ui. Mira-li senya el cul, mira-la. Mira, mira, mira. Hòstia, quins cops de pit es foten, eh? Home, és que l'Owen té un sant pit. Ah! Allà està més bé, que toca més pit. Vinga, Owen, corre amb el cor. Vinga, maco. Molt bé. Ui, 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 ui. No frenen, eh? Sí, com s'abracen, tu. Ai, que... Ai, ai, ai. No veus l'Owen. Una bona passa. Sí. A veure el que dura. No, jo si llavors a casa ens dona pel sac, la foto mà, eh?
És un gust veure'ls, eh? Què d'anar-hi? Què veuen? Anali, cap aquí, enrere. Anali. Hem de vista i ja ho diu. Sí. No vol, ja no. Anali, vine cap aquí, passa fora, va. Anali. Anali. Collons, s'està papejant el menjar. Vine cap aquí. Anali, vine aquí, passa fora d'aquí, va. No? Està ben rebregada i ben babejada, ella. Clar, jo el que no sé és... Pleguem? Sí, jo el que no sé és si ella fa tot això, però arribarà un moment que s'hi posarà bé, saps què vull dir? Una mica espasat, ell. Jo diria que té poques possibilitats, eh? Hi trobes? Està menjant alguna cosa, ella. Ara que la va parir. Va, Anali, anem cap al cotxe, vinga. Vine, petita. Molt bé, aquesta patiua, molt bé. Què menges, Anali? Ha caigut un moment però no he tingut de saber què era. Anali, vine. Vinga, Owen. Owen, marrano. Owen. Estàs ben confós, Owen. Anali, vinga, cap al cotxe, va. Un tall d'os, ja el veig allà. Vine, Anali. Owen, dale. Anem cap al cotxe, va. Owen, tu cap a casa, va. Ep, ojo. Quieta. I a veure ara què. Anali, va passar al cotxe. És molt trist pare, l'Owen. Ha viscut la cosa. Ha vist el bosc. Owen. Què, pleguem? Sí. Ah, vinga, Anali, va, vinga cap al cotxe, va. Però li haig de dir a l'Owen que tiri cap allà.